aquest ben dit, parlarem de dos verbs molt pròxims en la forma, però de significat i de comportament diferents, dormir i adormir. En els parlants tradicionals, l'ús de dormir o adormir no presenta cap problema, però per la interferència del castellà, alguns els fan servir de manera incorrecta. Ara expliquem quan cal dir dormir i quan adormir. Dormir indica un estat, l'estat de repòs absolut, sense activitat dels sentits ni moviments voluntaris. Ara dorm i no vull despertar-lo. De jove, jo dormia poc. Diuen que cal dormir almenys 7 hores. Adormir vol dir fer dormir. La iaia va a dormir el net amb cançons de bressol i també fer entrar o caure en estat de repòs. Cansat i ben sopat, m'he adormit al sofà. La veu monòtona del professor adormia els alumnes. No es va dormir fins a les 3 de la matinada. A banda que dormir indica un estat i adormir l'acció d'entrar en aquest estat, podem distingir-los perquè dormir és generalment intransitiu. Algú dorm i no dorm cap a altra persona ni es dorm ell mateix. Al contrari, en adormir sempre algú fa dormir una altra persona o es fa dormir a ell mateix. S'adorm en posar el cap damunt del coixí. És tan avorrit que adorm els més entusiastes. I a més, afegirem com a solució pràctica que direm sempre adormit, adormida i mai dormit, dormida, en aquests casos. Primer, quan usem aquestes formes com a adjectius. Conduïa mig adormit i per això va anar contra un arbre. A la matinada, els carrers muts i adormits encara no tenien vida. Tinc la cama adormida i no la puc moure. La genialitat literària, encara adormida, es manifestaria en el seu primer poema. Segon, amb verbs com estar o formes verbals que indiquen estat com semblar, parèixer, continuar, quedar i semblants. La nena ja està adormida. Sembla adormit, però ho sent tot. Ben entrat el matí, ell continuava adormit. S'ha quedat adormida al sofà. Remarquem que l'ús del verb adormir i el de adormit és similar al verb francès endormir i el participi endormir, al de l'italià addormentare i addormentato, i en bona part al de l'anglès to fall asleep i asleep. Ben dit, dormir només s'utilitza per a indicar que estem en un estat de repòs total i adormir i adormir-se per a fer caure algú en l'estat de repòs i estem, continuem, semblem o quedem adormits o tenim alguna part del cos o facultat adormida.